Bé, bona tarda. Comencem el ple, avui 25 d'octubre, ple extraordinari. Començarem amb el primer punt. Primer punt, aprovació de l'acta de les operacions de limitació dels termes de Santa Eulàlia de Ronçana i Lliçà d'Amunt. Bé, dius el punt sobre cos? La resolució de la Direcció General d'Administració Local de 8 de febrer de 2018 es va iniciar l'expedient de delimitació del terme municipal amb els municipis limítrofs, d'acord amb allò que estableix l'article 28.1 del decret 244/2017 de 6 de novembre, el qual regula la constitució i la demarcació territorial dels municipis, de les entitats municipals descentralitzades i de les mancomunitats de Catalunya, modificat per decret 209/2015 de 22 de setembre. Efectuades diferents reunions de les comissions nomenades per cada ajuntament, amb la intervenció dels representants nomenats per la Generalitat de Catalunya, en data 24 de juliol de 2018 es va estendre i signar l'acta de conformitat de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Santa Eulàlia de Ronçana i Lliçà d'Amunt. Vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa, es proposa l'adopció dels següents acords. Aprovar l'acte i la documentació complementària de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Santa Eulàlia de Ronçana i Lliçà d'Amunt, signada el dia 24 de juliol de 2018, i trametre aquest acord a la Secretaria d'Administracions Locals del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública per la seva publicació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Que més que res ha sigut plasmar la qualitat que hi ha a la realitat. Es va escoltar les comissions, es va donar als municipis, a més amb el servei tècnic de la Generalitat, i bé, és perquè es reflexi la realitat del que tenim en el poble. També per comentar que celebro que hem pogut comptar a l'hora de poder veure la informació d'aquest cos amb dos regidors que hi ha aquí a l'Ajuntament, l'Àngel i l'Esteve, que són experts i que tenen experiència en aquesta matèria, i per tant crec que a més conjuntament amb la feina dels serveis tècnics doncs, dona un plus de legitimitat a el que avui decidirem. I per tant els veïns en Tolòria poden estar doblement tranquils que comptar amb dues persones que tenen experiència urbanística doncs és un afegitó, no? I ja també és això que poder dir públicament. Gràcies. No, gràcies. No, doncs passaríem directament. No, doncs passaríem directament a la votació. Vots a favor? Va, passem al segon punt. L'aprovació de l'acta de les operacions de limitació entre els termes de Santa Eulàlia de Ronçana i Pales de Montbui. Sí, és un acord perquè l'únic que canvia és el dia d'aprovar l'acta de les operacions municipals de Santa Eulàlia de Ronçana i Pales de Montbui, signada en data 26 de setembre de 2018. I tramet aquest acord a la Secretaria d'Administracions Locals del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública per la seva publicació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. No és el mateix concepte, però tenen a l'altre municipi veí, encara ens en falta dos més, que un cop ja estigui tot arreglat, no ens passem per plan, com sempre estem directament a les votacions. Vols a favor? No. Ara hem començat a treballar amb vigues, i llavors els següents segurament sembla que és Canovelles, és aquesta setmana que ve, i el que quedarà serà el llavors, per començar amb primer digues, no vol dir que cada primer digues que anem, eh? Però bé, en principi... No, no, no.
ja és després, sí. La segona, el tercer punt, la col·lecció d'ordenances fiscals, el 59. O si cas... És això que fas i... La cosa és tota l'ordenança, no? No, no, les ordenances no les he dit. Aprovar provisionalment per l'exercici 2019 i següents la modificació de les ordenances fiscals que a continuació relaciona. Ordenança fiscal la 1, impost sobre béns immobles, la 2, impost sobre vehicles de tracció mecànica, la 3, impost sobre construccions, instal·lacions i obres, la 4, impost sobre increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, la 8, taxa per la prestació dels serveis d'intervenció administrativa en l'activitat dels ciutadans i les empreses a través dels sotmetiment a prèvia llicència, comunicació prèvia o declaració responsable, així com els controls posteriors a l'inici de l'activitat, els controls periòdics i les revisions periòdiques. La número 10, taxa per la prestació del servei de gestió de residus municipals, i la 16, taxa per ocupacions del subsol o sol en la durada de via pública. Segon, aprovar l'annex de l'ordenança fiscal de gestió, inspecció i recaptació dels ingressos de dret públic municipal i aprovant per l'exercici 2019 el calendari de cobrament a partir de voluntari dels impostos i dels preus públics per a la prestació dels serveis de l'escola bressol municipal i la prestació de serveis o organització d'activitats de competència municipal. Hi ha tot el calendari que després posarà. I tercer, els acords definitius en matèria de derogació, aprovació i modificació d'ordenances fiscals per a l'exercici de 2019, així com el text refós aprovat, seran objecte de publicació del butlletí oficial de la província. Quart, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de les ordenances fiscals modificades durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent de la publicació del BOE. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos de l'article 18 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes, transcorregut el període d'exposició pública. Sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. I cinquè, si en el termini d'exposició pública no es presenten al·legacions, les ordenances fiscals del 2019 es consideraran aprovades. Les primeres ordenances fiscals, les 7 modificacions que hi ha hagut, 5 coses que les comento, que és... Una és, s'afegeix la modificació que pot arribar al 50% de l'ordenança fiscal número 1 de l'IBI per a aquells habitatges que implantin sistemes d'aprofitament tèrmic o elèctric d'energia del provenint del sol. Una altra, la 2, bueno, les 3 modificacions, eh? L'altra que hi ha és que s'amplia de 3 a 5 anys el termini de temps que es bonifica el 50% de l'impost de vehicles de tracció mecànica. Amb l'adquisició dels vehicles amb un menor impacte ambiental, també. A més, s'aplicarà tant a les compres de vehicles nous com de segona mà. O sigui, si comprem un vehicle elèctric i el comprem que el vehicle té 4 anys, doncs encara que hi hagi una bonificació durant 5 anys per haver passat un vehicle dièsel gasolina a un elèctric. L'ordenança fiscal número 3, l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, i afegim una bonificació del 75% quan la llicència d'obra es sol·liciti per la retirada de teules de fibrociment o altres elements que es considerin perjudicials per al medi ambient o per a la salut de les persones. L'ordenança fiscal número 4, es fan les modificacions legals, l'ordenança fiscal número 4, sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana per adaptar el text a la sentència que declarava no subjecte d'impost no declarar els subjectes a l'impost quan és el subjecte passiu acrediti la inexistència i l'increment del valor. Les formoses plusvàlues que tenen, bueno, estan estat parlant i que s'està vint a veure si hi ha jurisprudència i estan esperant que surti la llei. Llavors, es modifica l'ordenança fiscal 8, la taxa de prestació de serveis d'intervenció administrativa en l'activitat dels ciutadans i les empreses a través del sotmetiment prèvia llicència. Comunicació prèvia o declaració responsable, així com pels controls posteriors a l'inici de l'activitat, els controls periòdics i les revisions periòdiques. S'hi afegeix un tram per al qual la nova activitat superi als 1.000 metres quadrats, anterior només arribava fins a 500 metres quadrats,
i majors dels 500 metres. Això és perquè bueno, hi havia un escalat de preus i una activitat que fes un volum de 10.000 metres quadrats pagava el mateix com a 1.000. Llavors el que s'ha fet és que a partir de 1.000 hi havia un fix i el que s'ha fet és escalat conforme vagi sumant metres quadrats, doncs hi ha un coeficient que multiplica. Es modifica l'ordenança fiscal 10, la taxa de prestació de serveis de la gestió dels residus municipals, per afegir un aclariment de la gestió de residus comercials es desenvolupin en un habitatge. Bé, això ens ho ha demanat, que és un aclariment que s'ha de posar. Destacar que ara, el 15 de novembre, entrarà en funcionament el porta a porta i aquesta taxa no s'ha modificat ni que es manté una taxa com les que hi havia dels últims anys. Modificació de l'ordenança fiscal 16, taxa de les ocupacions de subsol i sol i laboral a la via pública, en la qual es divideix la tarifa tot el que és referent a la festa major i tot el que no és, reduint les tarifes quan no és incrementat les tarifes només amb les terrasses quan es tracta de festa major. Bueno, és la diferenciació que abans seria tot un paquet que era per la festa major i ara s'ha diferenciat el que és festa major, bueno, que era un paquet per la festa major, si es feia servir sempre. I quan no és festa major, doncs, bueno, s'ha regulat la taxa perquè no és el mateix volum de gent que tens. Aquestes són les modificacions que han hagut, destacar el que hem dit abans del tema de les escombraries, que es modifica, que simplement que entra en vigor al port de porta el dia 15, i també el que és la taxa de l'IBI, que es continua congelada, no es puja, i tampoc no hi ha cap revisió que està com hi havia hagut fa uns anys anteriors. Bé, i aquestes són les modificacions. No, no, es continua com l'any passat. El rebut de l'IBI tu pagaràs el mateix que l'any passat. No, llavors si hi ha preguntes. Àngel? El número 3, la bonificació del 50% en construccions, que diu que si aconsegueix tota la puntuació del que exigeix la CTE en el decret de coeficiència 21/2020. Jo no sé si s'ho ha mirat bé perquè és relativament fàcil doblar la puntuació. Una edificació nova, les condicionants que ja posa la CTE, el decret de coeficiència demana de punts i arribar als 20 punts és molt fàcil. Per tant, jo que justament ara vull fer una casa, tindré un 50% de bonificació fent el que realment et demana la normativa. En aquí la ordenança aquesta és tot el que faci per sobre de la normativa, diguéssim. Tu no tens la normativa t'obliga a fer els termes i tot el que facis de millora. No, allà el que parla és que es dobli el que exigeix el decret de coeficiència. El decret de coeficiència demana 10 punts. Un habitatge normalet, que li posis 2 metres quadrats de placa solar, puges i amb alguna coseta més, que ja t'obliga la normativa, ja passes de 20. No ho sé. Bueno, això... Vam estar mirant... Crec que en tot cas, què és? Estaria de fet, és un... El tema és que sí que demana l'ordenança aquesta està estipulat que és tot el que sigui una millora. En aquest cas, si fas una millora del poble, el que pertocaria per llei, més o menys, però com has dit, doncs, entraria en l'ordenança. El que es busca en aquesta ordenança, en aquesta bonificació, és que la gent es motivi a implementar el que és l'energia solar. Llavors, arribarà un punt, ara és el primer any que es treu, llavors, depenent del que veiem que es mou i com d'això, segurament s'acabaran de concretar més uns criteris en el tema de quantitats, que a nivell tècnic ara mateix no hi és. Hem mirat les ordenances similars a tots els municipis del voltant, fins i tot a Barcelona, i no tenen estipulat. El que motiva és que els habitatges, les de nova construcció, facin més del que els hi pertocaria i els que estan ja edificats facin alguna cosa per poder estar a l'inversió. Però que sí que sí que... No ho sé, a mi sembla que exigir només el doble en una edificació. Una altra cosa seria una construcció d'abans de la CTE, abans del 2007, que no s'exigiria tot això. El decret de coeficiència té 10 punts, és molt fàcil, és col·locar algun airejador amb les aixetes, alguna coseta més, té una orientació, té maravilles, però de seguida que li poses una placa solar,
dels 50, i bueno, tot això és el primer que va treure a mi, que vam veure com... Que jo us ho demanaré, si ho teniu, eh? Sí, sí. I ara, una altra pregunta. També nosaltres havíem plantejat la possibilitat de bonificar també la recollida de l'aigua, dels pluvials, fins i tot havíem parlat amb el govern d'una proposta que podia arribar fins a una bonificació del 25% a aquells habitatges que tinc que puguin demostrar una recollida substancial d'aigua. Malauradament això no pot ser, no podrà ser, però sí que efectivament la normativa no ho permet. Hem intentat a veure si podíem, com que no pot ser, el que sí que hem fet, comento, és que hem instat al Congrés perquè modifiqui la llei de les hisendes locals en aquest sentit, perquè en un futur puguem incloure dintre d'aquesta autonomia que tenen els municipis també una bonificació en aquest sentit que ens sembla molt positiva. Deia que dividiria la intervenció entre les parts, la part de les bonificacions, ara explicaré la part de les taxes. Primer m'agradaria explicar que en aquest sentit les ordenances fiscals és un dels dos plens més importants que té el municipi, conjuntament amb el del pressupost, i concretament perquè les ordenances fiscals el que fan és fixar quins seran en gran part els ingressos de l'Ajuntament. Aquests ingressos són els que determinaran el pressupost que es podrà fer. Dic això perquè en aquest sentit des del PSC hem intentat i hem demanat a l'alcalde que creiem que era pertinent tenir un informe econòmic financer sobre aquestes modificacions de taxes, perquè no deixen ser que aquestes modificacions de taxes, al nostre entendre, poden comportar un increment o un decrement dels ingressos de l'Ajuntament. Malament, per motius tècnics, no hem pogut disposar d'aquest informe, val? Però sí que crec que era important explicar-ho. D'acord? Sí que celebrem també la modificació de l'ordenança fiscal número 10, en concret la que fa referència al tema de les atraccions de fires locals, val? Perquè actualment s'estaven cobrant 250 euros per la simple fet de posar una caseta d'una fira local, que podria ser qualsevol fira comercial que no hagués estat organitzada des de l'Ajuntament, tant si es col·locava durant una hora, com durant un dia, com durant mitja hora, com durant migdia. Llavors, pensem que aquesta reducció és positiva perquè això també incentivarà aquelles entitats que evidentment no es podien permetre el luxe de pagar 250 euros per poder ficar aquesta fira. Aquesta reducció és substancial. D'acord? Dit això, només em queda per dir que nosaltres votarem a favor de les ordenances fiscals. Gràcies. Com a puntualització gran, una cosa de l'informe que demanava, el nivell que la modificació de taxes sempre va acompanyada d'un informe tècnic. Aquesta sí que hi és. El que demanaves que era sobre els increments i tot això, és una cosa que a nivell de tècnic, o sigui, no és d'estat nostre, diguéssim, a nivell d'intervenció, doncs, no va acompanyada de les ordenances, més que res. Per aclarir-ho en aquest punt, sembla que no sigui aquest
que és el que va acomiadar l'increment. No, o sigui, qualsevol modificació va acomiadar l'informe tècnic, el tècnic ha volat l'ordenança en concret, com pot ser de les fires, que ho justifica. Només de posar aquest incís, que l'informe que has demanat a l'altre no, no el tens, aquest no, perquè el que demanaves és un informe que bueno, no està d'obligació, diguéssim, està acompanyat, i em sembla que fins i tot a l'interventor em sembla que no tenia l'obligació de fer-lo. O sigui, vaig donar rap perquè, diguéssim, no? Bueno, si un cas que digui l'interventor, perquè si el tema aquest, diguéssim, que no té consta. No, no, que sí. No, només dir que s'exigeix un informe econòmic financer, tècnic econòmic, perdó, quan es modifiquen les taxes, que aquest informe ja és en les taxes que es modifiquen. L'Abrau que demanava era un informe econòmic en el qual es quantifiqués l'impacte pressupostari d'aquest increment de taxes, aquesta modificació de les taxes. Aleshores, no, només caldria un informe d'intervenció en aquest cas si la modificació d'aquestes taxes afectés a l'estabilitat pressupostària de l'Ajuntament o tingués una repercussió econòmica financera rellevant, que no és el cas. Aleshores, en aquest cas doncs, no s'ha optat per no fer un informe d'intervenció perquè no era. Sí, gràcies, alcalde. Bé, però jo el que voldria dir, d'entrada, nosaltres les ordenances són les del govern, per tant, sempre la informació se li dona se li demana al govern, en aquest cas a l'alcalde. Per tant, malgrat que sí que és cert, hem parlat de la intervenció, vull dir, la petició s'ha fet al govern, no ens heu fet arribar aquesta informació. Reitero el que he dit abans, al marge de si és il·legal o no, jo considero que quan estem fent una modificació, com són les ordenances fiscals que determinaran el pressupost que vindrà, és important que els regidors tinguem coneixement de quin és l'impacte econòmic d'aquestes ordenances sobre el pressupost que vindrà, perquè se'ns està demanant un posicionament sobre un futur pressupost. Per tant, al nostre entendre, és cert que hi havia l'informe tècnic, l'informe tècnic és l'informe, en aquest cas, del tècnic, si no recordo malament, d'urbanisme. Per tant, és l'especialista d'urbanisme, no d'economia. Estem parlant d'ordenances fiscals, per tant, estem parlant de diners, per tant, estem parlant dels ingressos de l'Ajuntament i, per tant, consideràvem des del PSC que és important que el govern, que és el que presenta aquesta proposta i que ens demana a la resta de regidors que ens posicionem a favor o en contra, ens doni una informació sobre com afectarà els ingressos de l'Ajuntament. Per tant, alcalde, pensem que és important, perquè si no, ens esteu demanant que ens posicionem sobre un fet que en el pressupost es vol reflectir i llavors serà quan ens direu quin impacte ha tingut en el pressupost. I això no té sentit. Aprovar una cosa a posteriori d'un acte administratiu no té sentit. Per això demanàvem això, eh? Però bueno, igualment votarem a favor. No, no. I el que passa que sí que és important, perquè en aquest sentit hem tingut converses amb intervenció, és cert, i ho hem demanat a vosaltres, heu delegat una intervenció, hem tingut un intercanvi d'impressions, alguns raonaments, i nosaltres considerem, de fet, si no vaig errat, crec que em vas dir que el que havíem demanat no era pas cap cosa estranya ni que podia ser alguna cosa, fins i tot plantejable, però en aquest sentit, i la responsabilitat no és teva, és de l'alcalde, i això de cada clau, i perquè moltes vegades traspassem la competència de qui ha de decidir i qui ha de fer les coses als tècnics, i en definitiva, nosaltres ja ho hem dit moltes vegades, ens assessoren en última instància, qui pren les decisions són nosaltres, i les peticions sempre les adreçem al govern. No, en aquest cas no es va fer perquè es considerava que era econòmicament rellevant i per això no es va fer. Més sancions? Esteve? Bé, bona tarda. En primer lloc, nosaltres votem a favor d'aquestes ordenances fiscals i simplement doncs, fer dos petits apunts. El primer, que estic d'acord amb el partitatge, amb això, i penso que seria bo que ens ho miressin. I la segona qüestió, respecte que realment doncs, les plusvàlues, amb aquesta modificació que s'ha introduït, entenc que respecte a la sentència del Tribunal Suprem 429/2018, de 19 de març, que interpreta l'article 105.1 de la Llei General Tributària, diu que en aquest cas en concret s'ha de distribuir la càrrega de la prova
entre les parts de la relació tributària. Això vol dir que, en aquest cas, fins ara era simplement l'administració a partir de la formuleta dels dictats del 3% i això calculava, però en funció del catastral, això entenc que no serà així, sinó que ara s'ha de fer una preparació, o sigui, el que presenta la liquidació hem de demostrar amb un dictamen inicial si hi ha o no hi ha increment de valor. Però això també vol dir que l'administració hem de fer també la seva valoració ben feta per demostrar si és veritat o no. O sigui que, per tant, el tema se complica una mica més i és molt més just. Entenc que amb això aconseguirem una justícia en aquest aspecte tributari. Simplement era perquè no resto de les coses, entenc que està correcte. Les que teníem ara que hi havia reclamacions com que hi havia aquesta sentència, les tenim parades. Les tenim parades, ja perquè té també fins i tot la mateixa situació, ho té parat perquè al final si aquestes les executes, les obligues en un pagament, quan surti la sentència hauràs de fer un retorn amb uns interessos i això pot ser. Això sí que és un impacte econòmic important en el cas de que tinguessis molt volum, aquestes grans ciutats que tenen molt volum amb imposts molt elevats, llavors quan se sentirien enrere, pues, serà un problema. Per això, la Diputació actual no la tenim parat i llavors el que hem dit, bueno, tenim parat així que consti les ordenances per començar a regularitzar una mica. Només si deixes de una cosa més, perquè això és més difícil encara. O sigui, hi ha una sentència del Suprem amb recintes que també diuen que l'administració per poder fer la valoració té que anar a veure a l'objecte, és a dir, el pis, la casa, el terreny. I si no hi va, la valoració és nula, de ple dret. O sigui, la dificultat que tindrà l'administració a partir d'ara per poder cobrar els impostos, inclús els IBIs. O sigui, tindrem dificultats. I encara hi ha d'altres coses, però ja no vaig més d'ella, ja n'hi ha prou. Bona nit a tothom. Bé, nosaltres votarem a favor de les ordenances, però sí que el que m'agradaria explicar és una cosa que el meu grup municipal sempre diem, no? Que això de que tothom pagui els mateixos impostos sense tenir en compte els ingressos, sense tenir en compte la seva posició econòmica, sense tenir en compte el seu patrimoni, no ens sembla just. A vegades diem alegrament que, oh, que bé, no? Votem a favor perquè per les escombraries pagarem el mateix i no s'ha pujat o perquè no hem pujat els impostos. Doncs jo penso que sí, quan el meu grup municipal pensa que sí, que els impostos s'haurien de pujar i s'haurien de pujar a les famílies de les persones que més tenen i no haurien de pagar igual les persones que guanyen molt poc, o sigui, igual que una persona que guanyi moltíssim. O sigui, són uns impostos injustos, però clar, això no passa al nostre ajuntament i això ja és un debat que seria més extens, però de totes maneres ho havia de dir i ho dic. I votarem a favor, però amb aquesta recança i amb aquesta puntualització. Bé, a més de la puntualització de l'Àngel, també nosaltres volem dir que votarem a favor de les ordenances. Una mica el que volia referir és a la línia que anava a dir ara, que de fet el que estem decidint ara no és en què gastarem els diners que disposa l'Ajuntament, sinó d'on obtindrem aquests diners i, bàsicament, què contribuiran els ciutadans a poder disposar d'uns diners per tirar unes polítiques i uns serveis i tot el que ha d'oferir l'Ajuntament. Pensem que això és molt important, jo crec que és més important que el que s'hi posi inclús, perquè estem afectant a tots els ciutadans de Santa Eulàlia i és veritat que no tots els ciutadans poden pagar igual, però no, crec que tampoc. No tots paguen igual, sinó en funció del patrimoni, dels ingressos, hi ha diferències, però segurament que s'hauria de fer més i que les modificacions que s'han introduït segurament que van en aquesta línia, perquè les famílies que tinguin més dificultats puguin pagar menys en part i també que la gent que té més possibilitats puguin contribuir més en part dels aspectes, com per exemple en el medi ambient, en l'estat energètic, que també em sembla que a l'altre món pensava una informació que de
fet sí que Santa Eulàlia dels pobles dels voltants de qui és el que té menys renda bruta, el cap i dels pobles de Via i de Sabés, del Medi, de Lliçà, de Garriga i de Nullers, Santa Eulàlia és el que té menys renda i per tant és el que ha estat més al cap d'aquestes situacions de les famílies que tenen menys possibilitats d'obtenir recursos per contribuir als serveis que hem disposat. No? I, per tant, això ho hem de vetllar molt i crec que s'hauria de fer un esforç més gran i s'hauria de tenir un control molt clar d'aquestes bonificacions, com funcionen durant aquest any, perquè a cada any també es puguin afinar inclús més i que vagin destinades realment a qui les necessiti i les pugui beneficiar. I aquí se'n pugui beneficiar, perquè a vegades, segons les normes que poses, els barems, els mínims, els màxims, resulta que al final hi ha una bonificació que no se'n pot beneficiar ningú perquè ningú entra en tots els paràmetres que estipula la norma, no? Espero que s'hagi tirat bé, que s'hagi fet perquè sí que es pugui fer, però en tot cas que això l'hem de treballar molt i hem d'estar molt a cas. També pensar que és bo que no s'hagin acusat els grans impostos de l'Ajuntament, com ja s'ha dit, ara és el tercer any, em sembla que no s'apugen. Els 4 anys anteriors es havia pujat un 26% la retenció fiscal als ciutadans de Santa Eulàlia i per tant entenem que és bo que baixi aquesta pressió i per tant sense pujar ja baixa, dependrà dels beneficis que entreguen els ciutadans, del que oferim de nou als ciutadans en els projectes de pressupost, si aquesta no pujada ja és suficient o si haguéssim crescut una baixada per un tipus de serveis que els oferim, però això en tot cas ho veurem en el pressupost. Un pacte de probabilitat, que hi ha una sèrie de coses que s'han de tirar endavant i esperem que amb aquesta regulació per servei de les donances doncs, puguem tirar endavant el que ens hem compromès a tirar endavant i que sí que sigui una bona tracta per als ciutadans de Santa Eulàlia per passar aquest any que ve i els propers anys. Per tant, doncs, votarem a favor. No, merci. Mira, fer el millor pressupost possible dins dels nostres recursos. Passem a les votacions. Que estiguin liquidades amb anterioritat a l'1 de
si no es contempla que es farà aquest sistema de liquidació, encara seria l'anterior. No ho sé, això. No sé. Bueno, nosaltres ara mateix estem parades, o sigui, no ens afectarà perquè les que es vegin una reclamació que no han tingut un benefici, aquelles ja les tenim parades. O sigui, no serà el cas. Des que va sortir la sentència, va començar-hi a l'administració pública dels municipis, va començar-hi a una llau de demandes i de gent exigint que no havien tingut un benefici, s'ha de cobrar una plusvàlua injusta i més tenint en compte la sentència. Llavors, en aquell moment, les diputacions quan apenen diuen, escolta, què fem? Ho farem? Tirem endavant encara les que venen? Una cosa és el retornament dels diners, o sigui, el que vam parlar en el seu moment, aquesta s'ha d'esperar que hi hagi la llei per un cert retorn, vale? I la llei dictarà si és retroactiu fins a quina data i veure si entra, i en aquest cas no, a partir de que va sortir i va haver-hi començar a haver-hi aquest allau, des de la Diputació mateix, parem-ho perquè si no pot generar un programa més endavant. I vam decidir parar-ho, que és aquest any, i ara per les ordenances de l'any que ve ja hem decidit parar-ho de les ordenances perquè quedi així. Ja sempre es passen a les votacions. Vots a favor? Passem al segon punt, que és l'aprovació del conveni de servei de recollida de residus municipals, porta a porta, amb el Consorci de Gestió de Residus de Vallès Oriental. Atès que el ple de l'Ajuntament el 26 de gener de 2017 va aprovar delegar la gestió del servei de recollida de residus municipals al Consorci, i atès que les dues parts estan interessades en signar un nou conveni de desplegament de l'atribució de l'exercici de la competència de l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana de la gestió dels residus municipals i dels residus comercials, el Consorci per a la gestió dels residus del Vallès Oriental, que reguli tots els serveis que el Consorci presta a l'Ajuntament mitjançant el sistema de recollida porta a porta, es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el text i la signatura del conveni de desplegament de l'atribució de l'exercici de la competència de l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana de gestió dels residus municipals i dels residus comercials al Consorci per la gestió dels residus del Vallès Oriental, que s'incorpora a l'expedient i que inclou el canvi de sistema de recollida actual al sistema de recollida porta a porta de totes les fraccions esmentades en el pacte primer del conveni. Facultar l'alcalde per la signatura dels documents que siguin necessaris per a la formalització del present acord i donar trasllat del present acord al Consorci de Residus del Vallès Oriental. Bueno, per explicar aquest punt a la Ciutat de Medi Ambient, a tots dos. Bona tarda. Bueno, primer, per posar una mica de context, estem davant del conveni interadministratiu de l'Ajuntament de Santa Eulàlia amb el Consorci de Residus del Vallès Oriental. Això diu que són dues empreses públiques en lloc de fer una licitació oberta cap a l'empresa privada. Al ser dos ens públics, treballem amb els convenis interadministratius que ens donen molta més flexibilitat als dos, i que són els que calen anar regulant a mesura que el servei modifica o canvia. Bàsicament, és bastant llarg, dens i espès. Parlava en concret dels acords de les fraccions, seguint voluminosos, poda, papereres de paper i oficina, envasos, forn, paper i cartró, vidre i resta recollits porta a porta, inclosa la recollida a les àrees d'emergència del municipi descrites en el pacte d'aquest conveni, d'acord amb les condicions tècniques establertes. És a dir, seguim amb el mateix model de fraccions. També tenim el tema de les àrees i de celleria. Coses destacables, perquè és un conveni bastant extens. Per la prestació dels serveis objecte d'aquest conveni, el Consorci segueix a l'Ajuntament de Santa Eulàlia i l'Espai de la Celleria Comarcal, vale? Que aquest serà l'àrea de prestació que estan parlant i hem aconseguit també que aparegui en aquest conveni. Estem molt contents també de la capacitat de cintura que ha tingut el Consorci en aquest cas. També es parla dels vehicles, estarem treballant amb vehicles bicompartimentats durant tot el procés. Es parla de la part econòmica, vale, que és exactament els números que se'ls han passat. La despesa principal és a nivell de personal. Com sabem, és un tipus de recollida que requereix molta més operativa per part dels peons i dels camions. Per tant, la despesa de personal es dispara fins als 420.000 euros, perquè és el gruix. Llavors hi sumem les amortitzacions, assegurances, centre de logística, etcètera, etcètera, i arribem als 525.135,189, que és el preu que s'adjunta al conveni.
Aquest és el preu final, la resposta és no. Com també una de les gràcies dels convenis interadministratius és que estan basats en uns temps d'explotació, en unes estimacions d'explotació, un peu a l'alça ara mateix per, ser, per intentar ser el més prudents possibles, que a mesura que avanci el servei, si aquests temps es milloren, els costos comencen a baixar-se. La gràcia d'aquests convenis interadministratius és que els dos ens estem subjectes a aquesta regulació mútua, que creiem que és molt interessant. Per tant, partim de 525.000 a 135 amb 189 euros, però esperem que en regularitzacions posteriors es puguin anar baixant. Per una altra banda, una cosa d'ultimíssima, ultimíssima hora, que els que heu estat avui a la Junta de Govern ho sabeu, a l'apartat 5è, quan es parla dels camions concrets que realitzaran el servei, veureu que en aquest conveni especifica camió, especifica quan es resol el procediment negociat. Avui hem resolt el procediment negociat fa una hora i ja tenim aquests camions, per tant podem dir que a falta de completar aquesta dada tècnica, el conveni està des del nostre punt de vista correcte per al final acabar produint això que és el que tots buscàvem, no? Que és l'explotació de porta a porta, cubells, fraccions i el calendari definitiu. I bueno, doncs el portem en aquest ple per la seva aprovació. Gràcies. Si hi haurà alguna intervenció? No? Bueno, bona tarda, que no m'he dit res jo, tothom. Molt breument, doncs és important que això estem aprovant avui aquí. És la part final d'un procés que va començar fa molt de temps, que ens ha dut a reunions diverses, llargues, complexes, estar d'acord a vegades i no, i a vegades no tant, però que en tot cas el punt final, el punt i a part, doncs és aquest final encara. El dia 15 sabeu, tothom sap que això ja s'ha fet i que haurem revertit una situació que havia estat iniciada el 2006 i que s'havia durat el 2012 per motius diversos, que ara no hi entraré perquè això sí que no hi entraré molt, i en tot cas és un motiu d'alegria arribar a aquest punt. També és molt interessant, pensem, molts d'aquests punts que ha comentat el regidor doncs, ens fan estar satisfets. Ho hem fet amb un consorci del qual, una part del qual nosaltres en som com a ajuntament, això també ens dona molt més agilitat, per bé i per mal. És a dir, en el moment que ens sembli va molt bé, perfecte, en el moment que ens assemblés en el ple, en el moment que sigui, doncs que l'autonomada doncs, també tindrem capacitat per revertir-ho, cosa que també ens sembla que és molt interessant, ens dona molta més llibertat i per tant ens fa tirar endavant amb pas ferm cap a una qüestió que és de responsabilitat de tots els ciutadans de Santa Eulàlia i ciutadanes. A partir d'ara, allò que havíem aconseguit fins en l'entorn del 2007 de tenir un índex de reciclatge rècord a la comarca, recordeu que havíem estat el 82% de reciclatge, ara estem doncs, amb barrina caient doncs, cap a nivells estàndards del país. El país està en 32%, el Vallès està en 31%, aquí està en 82% i érem la joia de la corona. Bé, això per què? Doncs perquè tots nosaltres havíem entès que som responsables de la nostra escombraria. I això és molt important, ho retornem en la nostra consciència. Som tan responsables que, a més, l'Ajuntament ens ho posa fàcil. Traient-ho davant de casa, ens ho vindrà a buscar. Però ho hem de fer bé. Estem convençuts que així serà, és així, ja ho havíem fet, per tant, ho hem de fer. I en els propers mesos veurem com aquests índexs de reciclatge tornarà a pujar molt. I el retorn això significarà per la població, retornen en consciència, retornen satisfacció i retornen diners, també augmentarà. Aquestes xifres que ens acaba de dir són la despesa, però bé, la despesa comportarà, si ho fem bé, com ho farem molt bé, comportarà que hi hagi molt pocs impropis, comportarà que les diferents fraccions siguin correctes i, per tant, aquella, el que serà en aquest moment, si es fa bé, una matèria primera, serà valoritzada pel mercat. I això també se'ns ha d'estar, s'ha de fer d'estar contents, n'estem molt i estem molt compromesos en que el dia 15 sigui un gran èxit. Endavant. Gràcies. Una altra intervenció? Sí,
intervenció consti en acta. És que no la tinc escrita, és doncs, la que vale, ja el faré. Gràcies. Sí, bé, com deia, com volia començar a dir, avui estem aquí, però falten 20 dies perquè es posi en marxa el Porta a Porta. Val? Ja s'ha explicat els motius. No, en aquesta línia jo no entraré, no m'extendré perquè coincideixo plenament. Però sí que m'agradaria recordar també que hem arribat aquí gràcies als treballs de la Comissió de Medi Ambient, uns treballs que han permès doncs, contrastar les dues propostes del model i que al final s'ha acabat determinant que l'idoni és aquest. En aquest sentit, aquest document que es presenta avui aquí és molt important, sobretot pel import que ja s'ha explicat que té aquest document i per tant és molt important que aquest document estigui molt ben redactat. Perquè, malgrat que el Consorci sigui una empresa pública, formem part, aquest conveni ha de quedar ben reflexat i ben redactat per tal que les finances municipals es vegin afectades i que els veïns paguin doncs, la quantitat exacta. En aquest sentit, lamentem, però, dues coses. No haver tingut amb més antelació aquest conveni, per poder-lo haver mirat més a fons. Ara se'ns va entrar el dilluns, ja se'ns va explicar el motiu per temes de consorci, d'acord? Però va, ens hauria agradat poder-lo mirar més a fons i en aquest sentit, des del PSC, confiarem en l'assessorament tècnic que s'ha fet dels tècnics municipals i que ens diuen que aquest és el millor conveni possible que es podia signar amb Sabosa per posar en marxa Porta a Porta. Val? Però sí que podria destacar sobre Porta a Porta. Lamento que en tots els treballs que s'han fet no s'hagi pogut aportar, de fet sí que ho hem aportat, però no s'hagi tingut en compte cap ni una de les propostes que des del PSC s'han fet per ajudar a la difusió i a l'explicació del nou model que es portarà a la pràctica per fer el dia 15. Pensàvem que eren propostes i de fet eren així orientades a informar al màxim de la ciutadania per aquells que en dubtaven que tinguessin la màxima informació. Val? És l'única cosa a destacar d'aquesta signatura d'aquest conveni que ens hauria agradat. Val? I per la resta, res més, com deia, votarem a favor. Gràcies. Sobre el tema de rebre el conveni més antelació, si l'haguéssim tingut abans o si l'haguéssim fet arribar abans. De fet, la nostra voluntat era intentar que hagués una setmana d'antelació per poder-lo passar complet a la informativa de dijous, però no va poder ser així. Això al final és un conveni que, tot i que reflexa requisits molt tècnics, llavors tenim una capa superior que són les secretaries dels dos ens locals que també s'han de posar d'acord. O sigui, al final són quatre elements que s'han de posar d'acord en aquest conveni, el nostre element tècnic que certifiqui que és correcte, la nostra secretaria que certifiqui que és correcte i els mateixos elements per part del Consorci. Aquestes negociacions doncs, a vegades es dilaten i hi ha punts doncs, que una secretaria va bé, una altra no, ens hauria agradat. Us ho hem fet arribar en el moment en què ja ho teníem, no hi ha hagut cap mena de demora. Respecte a les propostes d'informació que feies arribar, se'n va discutir en el propi Consell de Medi Ambient i en aquest cas també es va ser bastant tècnic, és a dir, la fase de desplegament de la campanya també es va fer a través d'una empresa especialitzada, en aquest cas aconsellats per l'Agència de Residus de Catalunya, que han sigut una miqueta els mentors i guies, i en aquest sentit el que ens aconsellava l'empresa era focalitzar totes les accions just a la part final, fer aquest sprint final perquè es produeixi l'entrega, informació i activació del servei, més que fases prèvies. Bueno, va ser una mica el criteri pel qual es va decidir optar per aquest model d'informació, perquè tècnicament l'empresa que estava fent tota la fase de campanya així ens ho aconsellava. No? Una miqueta en el lema aquest de si veus una pancarta de que es fa una activitat d'aquí un mes, te'n buides, si veus una pancarta de que l'activitat és aquest cap de setmana, queda molt més present. Atenent aquests criteris de màrqueting, has optat per focalitzar tota la campanya a la part final i no fer aquestes parts prèvies. Sí, està bé l'assessorament tècnic, però reiterar el que he dit abans, qui pren les decisions en última instància són els regidors, per tant, el secretari
secretaris del Consorci i del nostre Ajuntament, evidentment, que ens assessoren els temes tècnics, però en última instància som nosaltres. Per tant, hi havia temps, fins al 15 de maig encara havíem pogut poder donar una mirada, ja està. Això és una apreciació, és menor. L'altre, aviam, a mi m'agradaria destacar que les propostes que nosaltres vam fer, està bé que tinguem aquest assessorament tècnic de màrqueting, però anaven en la línia d'apropar al màxim el model. Les propostes eren fer una exposició a la fàbrica, fer reunions barri per barri, on directament cada barri pogués conèixer què es faria al seu barri, com es faria. Considerem que si l'objectiu és que aquest model triomfi, aquestes propostes, que no van venir d'aquests tècnics d'aquesta agència de residus, perquè són uns tècnics d'àmbit nacional i, per tant, ens ho enfoquen des d'una perspectiva nacional, està bé que fem aquesta campanya final. De fet, és important. Però aquesta és la línia de la que nosaltres reclamàvem, perquè pensàvem que això podria combatre una de les grans crítiques que havia tingut l'anterior posada en marxa del model. És la falta d'informació. Llavors, en aquest sentit, per això deia que lamentava, no? Que cap una d'aquestes propostes d'apropar el model a la ciutadania no es produirà perquè senzillament es farà una campanya final, que no dic que no ho vagi a funcionar, segurament, però mitjançant una carta, l'entrega final ja ens hauria agradat, doncs potser això, no? Aquestes reunions més sectorials a nivell de barri, entre el tècnic, l'Ajuntament, els regidors, directament en cada barri, i per poder apropar-los i ajudar també a la posada en marxa d'aquest model, que com explicava el Ramon, l'objectiu ha de ser, si podem, superar el 82%, no? I tornar a ser el municipi que més... Bueno, si ja ho havíem aconseguit una vegada, probablement ho podem tornar a aconseguir. Jo vull confiar en que quan la gent se li doni als mitjans aquesta tendència a dir per què és de recicle si el veí no ho fa, o per què jo m'he de seguir esforçant per separar-ho quan faig el contenidor i em trobo allà de tot, doncs això tampoc ajudava. En aquest sentit, revertirem aquesta tendència i en això col·laborarem. Només volia aclarir això, les propostes anaven amb aquesta línia. Moltes gràcies. Nosaltres estem molt contents que per fi tinguem el porta a porta a partir del 15 de novembre. Pensem que el procés ha sigut massa llarg. Ja ho vaig dir, bueno, amb altres plens ja ho hem explicat, que tant el procés participatiu, a veure, hi ha coses que no hem de preguntar si s'han de fer o no s'han de fer, sinó que per llei s'haurien de fer. O sigui, jo, al contrari que el company socialista, penso que no, en aquest tema no hi ha d'haver-hi tanta informació, sinó que hi ha d'haver-hi legislació, hi ha d'haver-hi llei. O sigui, hi ha temes que quan es tracta del bé comú, doncs hi ha coses que no s'han de preguntar. Per tant, nosaltres l'únic que diria és això, aquest procés ha trigat massa en arribar. Que el porta a porta ja es va demostrar amb xifres, amb documents diversos, que el que va fer és, a part d'aconseguir unes xifres molt altes de reciclatge, és també l'educació, o sigui, el treball educatiu que va fer, no? Que va ensenyar a la població a reciclar i a fer les coses correctament. I tots aquests anys que no hem tingut el porta a porta ja s'ha vist, no? Només passejant pel carrer ja ho veus, no cal dir res més. Bé, ens hem de felicitar i llàstima que no hagi estat més aviat. Sí. Bueno, crec que a tots ens hagués agradat fer-ho abans, però a vegades entrem a la vorágine. Estava apuntant. El primer ple que ens va sentar aquí, teníem una explotació privada, una empresa privada, que era Urbacer, amb contenidors. Vam començar a fer passos, vam fer un esforç col·lectiu tots els regidors, vam anar a Sabosa, vam fer passos per passar aquesta explotació a Sabosa, que era una empresa ja d'una certa garantia social, una empresa que sabem que té un tracte al treballador com Déu mana, que estava més en els criteris que tots compartíem. Ens vam posar d'acord per crear el Consell de Medi Ambient, ens vam posar d'acord per dotar el Consell de Medi Ambient d'aquesta capacitat transversal, barris. Vam ordenar els estudis, vam destinar diners d'uns pressupostos municipals a ordenar aquests estudis i ara arribem a la fase d'implantació. Sí que és cert que quan tu mires et dona una mica la sensació de que s'hagués pogut fer abans, però és que venim de bastant lluny, i venim de bastant lluny en 3 anys i poc. Accepto la crítica, però també, bueno, és intentar reconèixer sobre la feina dels companys que de donar-nos suport en tot moment per arribar cap a aquest camí. Ens hauria agradat arribar-hi abans, sens dubte. Però
procés participatiu és que només puc fer que discrepar. Ja saps que això sí que és una cosa bastant ADN nostra interna, és una decisió que es va prendre a nivell de grup, una decisió política, i nosaltres creiem que teníem que passar per aquesta fase per fer una certa catarsis, perquè ens poguéssim assentar tots, els que hi creiem i els que no hi creien, i discutir-ho, i parlar-ho a la fàbrica, i veure què podia passar. Per nosaltres el procés era quelcom absolutament indispensable. El que no hi ha dubte és que el sistema de recollida d'escombraries està potser un dels temes més polèmics de, no d'aquesta legislatura ni d'anterior, sinó de l'Ajuntament des que estem en democràcia, no? Que és un dels punts que donen més polèmica, més tensions i potser fins i tot arribar al punt d'afrontaments personals en moments, no? Nosaltres hem manifestat moltes vegades que el sistema de recollida porta a porta no hi estava d'acord. Vam demostrar per números, però simplement coses no entrarem en discussió ni en debat de coses que hi hem parlat moltes vegades. Però hi ha una cosa que sí que puc dir que estem contents. Jo dic que ratificant les paraules que un camp de legió diu, ell deia, diu que està content que hàgim arribat al punt final. Jo voldria fer una petita ratificació, si se'm permet, perquè nosaltres el que estem contents és no que hàgim arribat a aquest punt com a punt final, sinó que hàgim arribat finalment a un punt amb el que estiguem tots d'acord. Llavors, entenem que aquest és l'inici d'un procés que vam acordar que seria fins a arribar al punt que realment ha de ser el punt final, que és la implantació d'un sistema recollida, que la contribució a la despesa sigui per generació. El que sí que tinc de dir és que crec que malauradament les tensions que hem tingut en moments i les discrepàncies i fins i tot afortunadament això que alguna vegada doncs, que hem tingut fins i tot en punts personals perquè la tensió ha sigut forta, crec que sí, en certa forma tots hem d'estar agraït una mica tots, que tots hem ajupit una miqueta al cap en el moment que l'hem tingut d'ajupir i finalment poder arribar a aquest punt final que sigui l'inici del camí en el que tothom estiguem d'acord i que això en certa forma també garantitza que els propers ajuntaments, les persones que entrin noves en el consistori, no tindran aquestes discrepàncies i ja tindran a l'inici d'un camí que ja tindran encarrilat i, si més no, ja tenen quin és el punt final d'arribada i que penso que tots han d'estar ells tots. Absolutament d'acord. El problema per generació és quelcom que s'ha de posar com a objectiu final i enllaçant amb el que comentava el Mirar en el punt anterior. Té tot el sentit començar a treballar temes d'ordenances fiscals de justícia social basant en informació real. I una part de la informació real, a part de les rendes, que també està molt bé, és que facin les persones. Si una família està fent una recollida molt ben feta, sense que no dona cap problema al municipi, que sigui bonificada fiscalment. Nosaltres ho tenim també dintre del nostre full de ruta i en aquest sentit hi hagi qui hi hagi d'aquí endavant podrà comptar amb nosaltres per arribar aquí, segur. Un dubte perquè no vaig estar a l'última reunió del Consell de Medi Ambient. El dubte que tinc és com és que no s'aprofiten els cubells antics. O sigui, això de tot nou és com no ho acabo d'entendre. No sé si podríeu explicar una miqueta això. Bàsicament, l'únic que es podria, els petits de cuina, els anomenats de cuina, amb tants anys, perquè estaríem parlant ja de molts anys, però tindrien un deteriorament significatiu. Perquè el petit de cuina és el que pateix més, ara per entendre, és el que constantment rep la bàsica. Però, bueno, apareix el multiproducte, aquest sí que no existia, d'acord? El
on es podria focalitzar l'aprofitament és en el d'orgànica. El gran problema d'això està en tenir 3.000 cubells, 3.300 cubells, un a cada un dels ciutadans i tenir la necessitat, el model, de posar un xip en cada un d'aquests cubells. Això és extremadament difícil. Logístic, a nivell de costos, a nivell de tempos, sí que és cert que hi ha un punt de, si vols, de no aprofitament d'aquest recurs, o que aquest recurs bueno, passa a estar disponible a nivell intern de la família per fer el que en creguin, però el que aconsellava tot era fer un desplegament homogeni. Ja sé que sí, que segurament si dels 3.300 en quedaven 1.500, aquests 1.500 ara mateix doncs, no se'ls dona un ús, sí. Però a l'hora de fer el desplegament de tot el moment, de tota la tecnologia dels xips, clar, hi ha un altre punt que és la certificació d'un funcionari en el moment en què tu ja es produeix una vinculació del teu registre cadastral amb el xip. Això no és un menor, perquè hi basarem les ordenances fiscals. Qui estigui aquí d'aquí 3 anys estarà aprovant les ordenances fiscals basant-se en els xips dels contenidors, dels bujols, perdó. I aquests xips dels bujols estaran vinculats al registre cadastral. No és un menor, no és un menor la posició d'aquest xip i el fet d'estar segur que aquest xip pertany a tal persona. Sí, no puc dir que no, n'abandonem 1.500. Sí, farem servir per recollir les fulles o per... els que hi estiguem conscienciats jo crec que no el farem, no posarem pas els envasos trinxats, segur que no, però tot... Tot ens feia creure que era millor fer un desplegament uniforme i transversal. Bé, doncs, ara, si és un cas, passem a les mocions. Vots a favor? No, no queda aprovat. Fins aquí el ple d'avui i, en principi, el que tenim un ple ordinari, nada més. I esperem que el dia 15 estiguem tots.